Benvinguts a la lluita compartida, el podcast on explorem els petits gestos que poden fer les grans diferències en la vida de les persones amb càncer. Som la Laura i la Lídia i avui us parlarem sobre com podem ajudar algú que està passant per aquesta situació. Sabies que segons estudis recents, els pacients amb un entorn familiar i social de suport tenen fins a un 25% menys de risc d'ansietat i depressió durant el tractament? És impressionant. Això ens mostra com és vital estar ahí, no només físicament, sinó també emocionalment. En aquestes ocasions parlarem de com donar suport de diferents perspectives, com ser-hi allà, què dir i què evitar, quins petits gestos marquen la diferència i també com cuidar qui cuida. Perquè al final, com diu el títol d'avui, cada gest compta. Moltes vegades ens preguntem què vol dir estar ahí per a algun amb càncer. No sempre vol dir tenir paraules d'afecte. A vegades és simplement estar ahí, escoltar, acompanyar i donar la nostra presència amb aquesta persona. El suport emocional pot reduir l'estrès i fins i tot millorar les respostes al tractament, però sobretot donar esperança. Quan un pacient se sent acompanyat, té la sensació de que no camina sol, que està arropat per les seves persones, els que l'estimen. I això és un motor molt potent per continuar endavant i no caure en una depressió o coses així que et poden passar quan passes per alguna cosa així. Potser no podem curar-ho, però sí podem allotjar i això ja és molt. Una de les coses més difícils és saber què dir. A vegades, sense voler, podem fer mal amb paraules que no volem que se sentin de la manera que es diuen. Sí, com aquell tot anirà bé o siguis fort, són frases que, tot i són bones, poden generar pressió. En canvi, hi ha alternatives com estic amb tu, què necessites avui, transmeten suport real sense cap exigència cap al malalt. I no oblidem del poder del silenci. No cal omplir l'espai amb paraules. A vegades un silenci compartit és el gest més sincer. Escoltar abans de parlar és una altra forma d'amor. També ens ajuda a comprendre millor el que necessita realment l'altra persona. Ajudar no sempre vol dir grans coses. Petits gestos com poden canviar molt el dia d'una persona amb càncer. Acompanyar a una visita mèdica, preparar un àpat, enviar un missatge o simplement preguntar com estàs avui. Tots aquests detalls sumen moltíssim. L'importància de la constància i la sinceritat millora per fer més sovint i més còmode el dia a dia de la persona. I també tenir en compte el paper del grup social, els amics, la feina, l'escola. Quan tots s'impliquen una mica, el pes és molt més lleuger. Recordem que el càncer no només és una malaltia mèdica, sinó una experiència humana i en aquesta experiència cada gest compta. I parlant de cuidar, sovint oblidem els qui cuiden. Els familiars, els amics propers, també necessiten suport. Exacte. El gest emocional pot ser molt gran. Hi ha dies que el cuidador també està cansat, frustrat o trist i és molt important reconèixer-ho. I posar límits, demanar ajuda i tenir espai propi no és egoisme, al final és salut emocional. Perquè cuidar algú no només és sostenible, si també... Espérate. Otra vez. Perquè cuidar algú no és sostenible si també et cuides a tu mateix. Com diu una frase que a mi m'encanta, no pots omplir la tassa d'un altre si la teva no està plena. Abans de... Nada que ver. Com diu una frase que m'encanta, no pots omplir la tassa d'un altre si la teva està buida. Sí. Abans d'acabar, recapitulem els punts més principals, que són el suport emocional és essencial, el comunicar amb empatia és molt poderós i donar consells. I els petits gestos constants i sincers tenen un gran impacte. I us deixem amb algunes preguntes per reflexionar. Primer de tot, com podem millorar el suport dels pacients i els cuidadors al nostre voltant? I quins petits gestos podrien començar a fer avui mateix?
Gràcies per acompanyar-nos en aquest episodi de la lluita compartida. Recordeu, cada gest compta. I si voleu col·laborar, com ja vam explicar a l'anterior episodi, podeu aportar el vostre suport fent-ho a través del número de compte de l'Associació Esportiva Escolar de l'IES Serra Llarga, que us deixem aquí el número per si voleu fer alguna donació. I recordeu, no esteu sols en aquesta lluita compartida. La vida és efímera i la mort n'és al final. A algunes persones, però, aquest desenllaç els arriba més aviat del previst i a altres la mateixa vida els posa a prova per valorar el que tenen i els que els acompanyen en aquest camí, bonic i alhora cru i ple de reptes. Són algunes de les reflexions que n'extreuen els testimonis que recull el llibre Paraules per a l'ànima, editat per Osona contra el càncer. Alguns són supervivents de la malaltia i altres han perdut una persona estimada. Tots han volgut plasmar la seva experiència perquè quedi recollida en la publicació, que pretén ser un altaveu dels testimonis, però també una manera de prendre consciència i entendre la malaltia i les sensacions i pensaments de qui la pateix. Sí que trenquem un tabú, perquè a més no sabíem quina seria la reacció de la gent. Vam presentar aquest llibre i vam fer la promoció, vam dir, vaja, aviam quina resposta tindrem. I la veritat és que la resposta ha estat boníssima, perquè de seguida vam començar a rebre textos i de seguida vam haver de posar ordre, vam allargar un parell de vegades la sortida perquè ens anaven arribant escrits i pensàvem que valia molt la pena fer-ho amb molta més calma i que sortís quan hagués de sortir, sense pressa. A la Carme, impulsora de la proposta, escriure la seva experiència amb el càncer li va servir com a procés terapèutic. Va ser a partir d'aquest moment quan va pensar que potser hi hauria altres persones que, plasmant les seves històries sobre el paper, les ajudaria a desencallar el nus emocional que comporta la malaltia. La idea va sorgir per una experiència personal meva. Jo anava amb la psicooncòloga de l'Hospital de Vic per la malaltia. Vaig fer algun escrit de coses que jo sentia que em passaven i ella mateixa em va dir: aquest escrit el podries publicar a algun lloc perquè serviria per a altres persones. I jo no ho vaig fer, però em va fer pensar. I vaig anar pensant i dic, bé, si escrivim nosaltres i ens serveix a nosaltres i a més pot servir per a una altra persona, doncs imagina't recollir tota una colla d'escrits de persones que estan en la mateixa malaltia i que estan passant per coses diferents, que ho puguin explicar en paraules, que ho puguin transmetre i que serveixi. Vaig pensar que si es pogués fer seria una cosa molt bonica. El llibre té un doble vessant terapèutic i solidari. Es parla de sentiments, etapes de la vida, històries de superació i altres que no tenen el desenllaç esperat, però que són capaces de colpir i de fer reflexionar. Com la de la Noemí, que va perdre el seu company a causa del càncer i ha participat en la publicació fent les il·lustracions. Ha volgut plasmar la valentia, l'amor, l'agraïment i les ganes de viure amb un fil conductor molt clar, el cor que els uneix a tots. En definitiva, per a ella, de la mateixa manera que per a molts altres testimonis, és un aprenentatge de la vida. Va ser el fet de pensar que seria molt bonic que cada testimoni tingués una imatge també del que la persona volia transmetre amb el seu text. És veritat que d'entrada és posar-te a la pell d'experiències que et sembla que seran doloroses i comences amb una mica d'escut per dir, a veure què em trobaré. Però va ser una sorpresa molt gran sentir que tots els textos estaven plens de vida, amor, agraïment. Una malaltia com el càncer es tendeix a exterioritzar poc. Escriure les experiències personals de cadascú ha ajudat els testimonis a entendre's i crear un grup unit per una mateixa causa, però també amb un mateix objectiu, continuar vivint la vida com si qualsevol dia pogués arribar a ser l'últim.